Hola a tots i benvinguts a un nou vídeo de Català Natural. Avui som aquí a la vora del riu Onyar. Crec que no es veu perquè hi ha molta llum, però aquí darrere hi ha el riu, diguéssim, la llera del riu. Hi ha molt poqueta aigua, com vaig explicar en un vídeo fa unes setmanes parlant de la sequera a Catalunya. I en aquesta zona, diguéssim, la llera del riu és artificial, vull dir, és de ciment. Realment no sé com s'ho van fer per construir-la, potser no sé si el riu abans passava per un altre lloc o d'alguna manera o altra van aconseguir, diguéssim, desviar l'aigua o mantenir-la retinguda durant un temps per construir tot això. Però bé, per aquesta zona de la ciutat el riu passa per tota aquesta construcció de ciment, no és la llera natural del riu, diguéssim. I tot aquest lloc és una zona on hi venen molt a passejar gossos. Ja he tingut uns quants problemes mentre intentava posar tot el tema del micròfon, l'àudio i tal a punt. Ja m'han vingut uns quants gossos a molestar-me. Sempre tinc problemes amb gossos quan faig vídeos d'aquests fora de casa. I avui, com heu vist al títol, us vinc a parlar d'un verb, més aviat d'un parell de verbs, però de moment deixem-ho amb un verb, que repetidament és el que trobo que porta més problemes als estudiants de català. Ja porto més de 3 anys ensenyant català i d'una vegada i una altra em trobo que aquest verb genera molts problemes. Llavors intentaré deixar-lo aclarit perquè potser sí que té una mica de complicació, però tampoc tanta. Principalment estem parlant del verb seure i també parlarem d'un altre verb que s'hi assembla molt, que té un significat molt semblant, que és el verb asseure's. El significat del verb seure no és cap secret, consisteix en l'acció d'estar assegut, és a dir, d'estar en una mena de suport, en algun banc, cadira, butaca, sofà, el que sigui, un lloc on hi puguis seure, d'acord? Ni estàs dret ni estàs estirat, estàs assegut. I aquest verb seure, com tots els verbs que acaben en eure, és una mica irregular. La gran majoria d'aquests verbs, la primera persona del present acaba amb ser. Per tant, diríem jo sec, d'acord? Per exemple, si jo vaig a la universitat, jo puc dir jo sempre sec a primera fila. Després, les altres persones del present, algunes són regulars, algunes són irregulars. La segona i tercera del singular i la tercera del plural, per tant, tu, ell o ella i ells o elles, són regulars. Per tant, agafeu l'arrel del verb, que és seu, i senzillament li poseu alguna cosa al final si ho necessita. Per exemple, tu seus, li posem la S, i ell seu o ella seu. Només ens hem de quedar amb l'arrel del verb. I ells seuen, posem el típic EN al final, d'acord? No sé, a la gent li porta bastants problemes quan juga aquest verb. I les formes del nosaltres i el vosaltres són irregulars i el que hem de fer és canviar aquesta U per una I. Nosaltres seiem i vosaltres seieu. Aquest canvi de la U per la I també passa quan, per exemple, posem el verb en passat, com per exemple, jo seia. Ahir jo seia en un banc quan em va venir a parlar una persona. I això passaria per totes les persones. Jo seia, tu seies, ell seia, nosaltres sèiem, vosaltres sèieu, ells seien. I si volguéssim posar el verb en subjuntiu, hi ha una regla molt útil, que és que quan un verb és irregular i la primera persona del present acaba amb ser, com en aquest cas, jo sec, doncs per fer el subjuntiu només hem de canviar aquesta C per gui, de sec a segui, igual que de tinc a tingui, igual que d'estic, estigui, d'acord? Hi ha moltíssims verbs que funcionen així. Per tant, jo puc dir, jo no vull que aquell segui al meu costat. Per tant, veieu que aquí hi ha una roca, doncs, si jo faig així, ara mateix jo sec a la roca. També podria utilitzar el gerundi, estic seient a la roca. Veieu que en aquest cas el gerundi també hem canviat la U per la I, estic seient a la roca. Aquest verb també s'utilitza molt per oferir un lloc per seure a una persona. Si ve una persona a casa teva, li dius seu, si us plau. Suposant que fos algú amb qui estàs fent negocis o una persona gran, potser li voldries parlar de vostè i hauríem d'utilitzar aquella forma del subjuntiu. Us en recordeu que ho he dit abans? Segui, si us plau, segui. Si tens uns quants amics a casa, els hi hauries de dir amb vosaltres, no? La mateixa forma que el present indicatiu. Seieu, si us plau, seieu a les cadires. Per tant, aquest és el verb que utilitzem típicament també per oferir un lloc per seure. Ara bé, l'adjectiu que descriu la meva posició ara mateix, que no estic dret, és l'adjectiu assegut. I aquest adjectiu assegut també és el participi, però del verb asseure's, no del verb seure.
Llavors, ara comentaré una mica què és això d'asseure's i quina és la diferència amb seure. Si busquem la definició d'asseure, de moment sense ser reflexiu, és l'acció de posar algú en posició de seure. L'exemple que ens posen aquí al DIEC és asseure un malalt, és a dir, ajudar-lo a que s'assegui. Però la gran majoria de les vegades aquest verb s'utilitza en forma reflexiva, que veieu que és la segona accepció que ens ofereix el DIEC, però que no ens donen realment cap explicació, només ens diuen que és asseure's i ja està. I per tant, el verb asseure's té una mica més el matís del moviment, d'acord? Estic dret i ara m'assec, i és més la definició del moviment, d'acord? La descripció del moviment de passar d'estar dret a estar assegut. Això seria més aviat asseure's. He de dir que molts cops aquests dos verbs, seure i asseure's, es poden utilitzar de manera intercanviable. Però, per exemple, perquè veieu un petit matís de diferència, ara arribaré aquí a uns troncs, veieu aquí aquests troncs que hi ha aquí darrere, d'acord? Llavors imagineu-vos que jo porto ara bastanta estona caminant i estic una mica cansat. Puc dir, m'asseuré al tronc per descansar una mica, d'acord? Vinc aquí i m'assec al tronc. També podria dir, en lloc d'això, estic cansat, seuré una estona en aquest tronc, d'acord? Llavors, realment veieu que les frases són molt similars, puc utilitzar tots dos verbs, però sí que si jo vull posar aquest una estona, seuré una estona, he d'utilitzar el verb seure, perquè ara jo estic fent l'activitat d'estar assegut, que és estar en aquesta posició, i doncs sec una estona. El que no té gaire sentit és dir m'assec una estona, d'acord? Perquè el moviment d'asseure's és una cosa més curta, d'acord? És el moment purament d'asseure's. I després tu pots seure durant una estona. Però bé, són petits matisos, la veritat és que no cal que us compliqueu gaire la vida amb això. El que és interessant i que potser va una mica en contradicció amb això és que l'adjectiu sigui assegut i no segut. No puc dir estic segut, he de dir estic assegut. Mira, s'utilitza aquesta forma. És veritat que en teoria assegut ve d'asseure, que és més l'acció, i en canvi, quan diem estic assegut, no estem parlant de cap acció, diguéssim, no estem parlant de cap moviment, sinó del fet d'estar assegut sense moure'ns. Per tant, sí, és una mica contradictori, però s'utilitza això, la paraula assegut, o en femení asseguda. Podeu dir, em passo el dia assegut davant de l'ordinador. El verb asseure's es conjuga exactament igual que el verb seure, només que li heu d'afegir la A al davant i el pronom reflexiu en algun lloc. Així, en present seria jo m'assec, tu t'asseus, ell s'asseu, nosaltres ens asseiem, vosaltres us asseieu, ells s'asseuen. Només heu de posar el pronom reflexiu davant, tenint en compte que comença amb vocal i potser s'ha d'apostrofar, i després la A, les dues S's i la mateixa terminació que posaríeu pel verb seure. Ara, per acabar, us faré un parell de preguntes amb aquests verbs perquè les respongueu. Primera pregunta. Quan has de treballar moltes hores seguides, seus tota l'estona en posició correcta? Atura el vídeo i respon la pregunta per practicar. Ara us donaré la meva resposta. Jo no sec tota l'estona en posició correcta quan he de treballar moltes hores. A vegades pujo un peu a la cadira, a vegades m'inclino cap a un costat, cap a l'altre. Sé que hauria de mantenir l'esquena recta sempre, però la veritat és que costa. I segona pregunta. Algun cop, quan t'has assegut a una cadira, aquesta s'ha trencat i has caigut al terra? El mateix, atureu el vídeo i responeu la pregunta. En el meu cas, jo ara mateix no recordo cap cas en què jo, en el moment de seure'm, se m'hagi trencat la cadira, però sí que hi va haver un cas que jo ja estava assegut en una cadira, era una d'aquestes cadires així de despatx una mica, ergonòmiques, que tenia el respatller connectat amb una peça metàl·lica amb el seient. I el que va passar és que jo em vaig reclinar massa, em vaig tirar massa enrere i aquesta peça metàl·lica es va desengalzar. Per tant, el respatller va deixar d'estar unit al seient i jo vaig caure enrere. I amb la mala sort que em vaig clavar aquesta peça metàl·lica a l'esquena, no va ser profund, però sí que em va deixar una bona esgarrapada, una bona ferida que em travessava, doncs, no sé, fàcilment 2 pams de l'esquena i que em va fer bastant mal durant uns dies, però bé, es va quedar en una anècdota. Doncs fins aquí l'explicació dels verbs seure i asseure's. I com a nota final, si us plau, no utilitzeu sentar-se ni estar sentat. Això és un castellanisme, sona malament, no és correcte, d'acord? O seure o asseure's, i l'adjectiu és assegut. Doncs ara sí que m'acomiado aquí, espero que hagi quedat clar. Si és així podeu deixar un like al vídeo, subscriure-us al canal si encara no ho heu fet, seguir-me a Instagram i ens veiem al proper vídeo. Apa! Ciao!